Benvingudes i benvinguts a una nova clau de la nostra història. Programa número 213. Una llengua per guanyar. Amb aquest lema es va commemorar el passat cap de setmana el 90è aniversari de les normes de Castelló, que van establir les bases per a la unificació de l'ortografia valenciana. El 21 de desembre de 1932, 14 entitats i 52 persones van signar la proposta normativa que, en el fons, era una adaptació redactada pel professor Lluís Rabert de les normes de l'Institut d'Estudis Catalans. Així mateix, Carles Salvador adaptava en el seu vocabulari, constituït per 6.000 entrades, el vocabulari ortogràfic abreujat de Pompeu Fabra de l'any 1926. No va ser fàcil culminar el procés que va fer confluir els diferents corrents del valencianisme. A principis del segle XX, l'anarquia a l'hora d'escriure i la castellanització de la llengua no feien més que avançar. La figura de Pompeu Fabra i l'impacte social que havia començat a produir la seva obra de modernització de la llengua va esperonar el debat entre els cercles valencianistes. La majoria d'intel·lectuals i escriptors de l'època tenien molt clara la unitat de la llengua. Així, per exemple, l'any 1930, la publicació Taula de les Lletres Valencianes va publicar un article titulat «Els escriptors valencians i a les publicacions valencianes», que ràpidament va obtenir el suport de la revista Acció Valenciana, del setmanari valencianista Avant i del Diario de València. Finalment, la Societat Castellonenca de Cultura va ser la que va assumir la responsabilitat històrica de fer realitat unes normes lingüístiques per al País Valencià. En la dècada dels anys 70 i dels 80 del segle passat, la batalla de València, orquestrada pel denominat blaverisme, va utilitzar la llengua, els símbols d'identitat i fins i tot el nom del país com a cavall de batalla polític per provocar l'enfrontament dels diversos territoris dels països catalans. En aquest context, les normes de Castelló van representar un simbolisme que anava molt més enllà de l'àmbit estrictament acadèmic. Avui, 90 anys després, cal recordar les paraules de Joan Fuster a la plaça de Bous de València el 25 d'abril de l'any 1982. El que ha de quedar clar és que el valencià, el català que parlem al País Valencià, és encara una llengua postergada, o pitjor, perseguida. La volen acorralar el reducte folclòric i no. Aquí hem acudit a manifestar-nos per la unitat de la llengua, per la supervivència de la llengua, pels drets de la llengua. Bé, i avui, en aquest programa, que és el darrer d'aquest any, 2022, el farem en format monogràfic i, per tant, el dedicarem a un personatge d'aquests que en diem catalans il·lustres. Probablement és el català més important del segle XIX en la història de l'Argentina, de la República Argentina. I per parlar d'ell hem convidat a Diego Arcos. Benvingut. Gràcies per acompanyar-nos. I gràcies per convidar-me. En la descoberta d'aquest personatge tan important a l'Argentina, present a totes les universitats, en els estudis de drets laborals i tot això, com veurem, ara veurem el per què. I només dir alguna cosa sobre en Diego Arcos perquè et conegui la nostra audiència. En Diego Arcos va néixer a Harlingen, província de Buenos Aires, l'any 1955. Teniu 3 fills i vàreu arribar a Catalunya el 4 d'octubre de l'any 1989.
A l'Argentina havíeu treballat en la indústria gràfica i metal·lúrgica, havíeu sigut organitzador sindical, activista pels drets humans i cooperativista. I en política us vàreu iniciar en un moviment tan contundent com els Montoneros, sí, poca broma. I després heu estat militant de signe trotskista tota la vida. En arribar a Catalunya, com la immensa majoria de catalans immigrats, ha fet diverses feines, moltes que potser no tenen massa a veure amb els teus interessos, amb els vostres interessos, diguem-ne, professionals. Però, en fi, des de cambrer fins a director de programes de ràdio, finalment escriu, edita i distribueix els seus llibres a través de l'editorial Argencat, que és un projecte del Casal Argentí de Barcelona, del qual en sou el president. I també sou el director, i això em sembla que és important de subratllar-ho, del memorial dedicat precisament a Joan Vialet i Massé. Comencem, doncs, entrant ja directament en matèria. Qui va ser Joan Vialet Massé? És una pregunta pertinent, perquè en realitat el nom real era Joan Batlle i Mas. Ell va néixer a Argentona, va entrar a l'exèrcit, va graduar com a metge a Madrid, però abans de tot això, als 7 anys, amb el seu pare, que era militar espanyol, coronel de... Carrera, diguem. Militar de carrera. Sí, militar de carrera i coronel d'artilleria i molt renombrat en la lluita contra els carlistes. De fet, es considera que va netejar Mataró de carlistes. Una família amb una casa pairal en Argentona, una masia molt antiga, de les antigues masies fortificades del segle XII, doncs dues nissagues de notaris de Vic, és a dir, catalans de morro fort, i militars. Doncs als 7 anys té un accident i se li fa un bony en el crani, se li hunde una mica del crani i queda totalment sense voluntat, com el que seria una persona que té una lobotomia. Si no li donaven de menjar, no menjava, si caminava i no trobava una paret, no s'aturava, tant és així que va estar perdut 7 mesos. I als 12 anys, un metge de Sant Pau sembla el cura amb un cargol clavat en aquesta part i un recipient de vidre on cau una gota d'aigua cada dia. I així li va alliberar al cervell. De la pressió, diguéssim. De la pressió que tenia, i als 12 anys comença a enraonar de zero, com si fos un nadó. És a dir, un cervell en blanc, parlava català, però òbviament no reconeixia la família, neix de zero, amb un cos de 12 anys, sa, i es converteix en un superdotat. En 2 anys fa la primària i la secundària, en 2 anys fa la carrera d'oficial administratiu de l'exèrcit i metge, i s'incorpora a l'exèrcit. Doncs, ve la Primera República, la Primera Guerra Carlista, ell està destinat a Durango i es casa amb una cosina seva, que el seu sogre era el fundador del Partit Liberal a Espanya i qui va finançar la Primera República. Era un espanyol que s'havia forrat amb el negoci de l'opi i des de París va comprar 100.000 fusells per la Primera República. La Primera República se va a Norris. Llavors això, precisament aquest fet històric, el fracàs de la Primera República, és el que sembla que el motiva a marxar cap a l'Argentina. Bueno, n'hi ha 2 motius. Un és polític i un altre és familiar. Està 2 anys a Durango, quan torna a Madrid, el seu sogre estava en la cort, era de la cort d'Isabel II, vés a saber quina relació tindríem amb Isabel II, que era molt fogosa, li deien la fogosa. Després de 2 anys de la guerra, torna a Madrid i es troba la dona embarassada. I amb això ja en té prou per dir, marxem, s'ha acabat. No, i a més, està buscat per la seva militància republicana. I liberal, clar. I liberal, i molt compromès, molt estudiós, amic de Castelar, de tots els presidents de la Primera República, que a més eren tots maçons. Doncs cau presoner dels carlistes 2 vegades i la segona vegada no torna a l'exèrcit.
2 mesos després apareix en Argentina amb un altre nom. Jo vaig servir una frase que és ell va donar-li cicuta i va matar la seva personalitat. Es canvia el nom, es canvia la data de naixement, canvia el lloc de naixement, que era el lloc on havia estudiat. Ell vivia a Argentona, però estudiava, òbviament, en Mataró, que era on el seu pare tenia la caserna. La caserna on estava el seu pare. Doncs ell arriba a l'Argentina i amb aquesta capacitat que té, als 6 mesos el nomenen, entra per la porta gran perquè la maçoneria que estava fent era aplicar la mateixa política que la Comuna de París, que era treure d'Europa els quadres, els dirigents, i enviar-los a Amèrica, en primer lloc per salvar-li la vida, i en segon lloc per estendre la maçoneria liberal. Entra per la porta gran perquè el que seria ara el vicepresident de la República, Joaquín B. González, el que era el ministre de l'Interior, el rep, no se sap per on va entrar, no hi ha cap registre, i el nomena director d'un col·legi nacional. A l'Argentina, en cada província n'hi ha una universitat i un col·legi que depèn de la universitat. El que acá seria un col·legi major. Si tu estudies en aquest col·legi, entres directament a la universitat i són d'un nivell molt alt. Deixa'm preguntar-te i de passada presentar aquest llibre, que és Àlies Vialet Macer, en el qual, escrit per tu mateix, diguem-ne, has recollit totes aquestes notícies que, evidentment, a Catalunya es desconeixien. Totalment. Absolutament, perquè és un personatge que jo mateix l'acabo de descobrir, no sabia de la seva existència. I, en canvi, Argentina té una projecció social enorme. Bestial. En primer lloc, si anem a la seva obra, per fer un resum, aquest home va ser metge, va fer obres d'enginyeria de renom mundial, encara que no era enginyer. Això seria el dique de... El dique de San Roque. A Córdoba, no? Sí, en Córdoba, que en el seu moment era l'obra d'enginyeria més important del món. Tant és així que Eiffel se'n va, Eiffel de la Torre, se va a l'Argentina a veure l'obra. Viatja expressament per això. Però a més era un gran emprenedor. Com un bon català, el tio veu que els jesuïtes feien el que es diu calicanto, que eren petites preses per conduir l'aigua amb una cal que només n'hi ha a Amèrica, que és una cal que és hidròfuga. La cal que ara s'utilitza per fer el formigó, que durant 100 anys continua endurint-se i si tu fas un rebossat, rebuja l'aigua. Per tant, diguem-ne que ell, amb aquests coneixements i la seva intuïció, fundarà una empresa que serà la primera argentina per fer calç i ciments. El procediment d'hidròlisi, que en diuen. I per el sistema francès de Forstahil, que ara tenim en pantalla, i allí comença la seva carrera per fer-se enemics. Per què? Perquè Argentina era en aquell moment una colònia britànica. Els ferrocarrils, els ports, les empreses, la indústria càrnica, tot estava controlat per Anglaterra. I què passa? El ciment s'importava de Portland, d'Anglaterra, en túnels. Imagina't el que costava una mica de ciment importat en vaixell. Doncs ell comença a produir ciment i es fa la competència. I no era una competència simbòlica, produïa 3 vegades més ciment que el que s'importava. Clar. Hi ha un fet, i és que en aquesta construcció del dic de Sant Roque, ell té el suport del govern. Per què? Perquè en aquell moment el Partit Autonomista Nacional s'havia dividit entre un sector liberal progressista de Córdoba, liberal en el veritable sentit de la paraula, i el sector, diguem-ne, més oligàrquic, hereu de l'aristocràcia espanyola, el general Roca, també de família catalana, que acabaven de fer la neteja ètnica dels pobles originaris, havien ja conquerit la meitat de la Patagònia i començaven a fer la gran república agropecuària. Tan així que en la guerra al desierto, que lo que hacen es convertir la Patagonia en un desierto, no lo era, por una cabeza de indio le daban una legua cuadrada de tierra. Déu-n'hi-do. I si era una mujer, la meitat. Així anem, en aquest món. Doncs aquesta gent, l'última cosa que volia era estar a males a Anglaterra, que li proveïa d'armament, li donava... Però tanmateix recolzen el projecte aquest que ell fa... El sector liberal, no el sector oligàrquic de Córdoba, que el president era de Còrdoba,
donen suport, perquè ell entra, és escollit president del Consell Municipal, el que seria l'Ajuntament A la de ciutat de Córdoba. Córdoba. Que Córdoba en aquell moment era la ciutat més important d'Argentina, més que Buenos Aires. Tenia la primera universitat, tenia l'Acadèmia de Ciències, l'Observatorio Nacional, l'Observatorio Meteorològic, havia tota una empenta de cultura per la universitat, especialment. Doncs, en aquell moment, ell transforma el centre de la República. El dic de Sant Roque no només és un llac de 2.100 quilòmetres quadrats. Té 26 milions de metres cúbics d'aigua com a embassament. L'embassament és el més gran del món. El més gran del món al moment, a l'època. Al moment, i a més, el més rendible. Per què? Perquè estava fet amb materials locals, no materials importats. He dit 26 milions i haig de dir que m'he equivocat. 260 milions de metres cúbics d'aigua. Exacte, és una bestiesa. Embassada, amb l'objectiu d'evitar les riarades, diguem-ne, sobre la ciutat de Córdoba, amb l'objectiu de fornir d'aigua la ciutat de Córdoba i les seves, diguem-ne, indústries i activitats diverses. I agropecuari. I, sobretot, exacte, los altos, em sembla que en diuen, de Córdoba. Alto de Córdoba. Tot un d'això de... Encara funciona. El sistema de regadiu, que encara funciona, la part que ha estat urbanitzada, no, però va arribar a 140.000 hectàrees. I va significar una mena de reforma agrària, perquè eren terres fiscals, perquè no tenien aigua, i sortien a la venda. Òbviament que va haver negociats, però ell quan està en el... Mira la contradicció, era liberal, però la primera cosa que fa quan entra al Consell Municipal és municipalitzar l'aigua, la llum i les cloaques. I ahir toma contacte amb l'enginyer que va treballar amb ell, un francès, argentí d'origen francès, que havia estudiat amb Eiffel, i fan el sistema de regadiu, que encara funciona, amb un sistema hidràulic. I, a més, en realitat, el dique era una reserva d'aigua també per produir electricitat. Creen la primera usina elèctrica, no la fa ell, el dique que l'havia fet, la primera usina elèctrica, i la primera ciutat amb enllumenat elèctric d'Amèrica Latina és Córdoba, abans que Buenos Aires. La resta de ciutats era amb gas, la llum de gas, tradicional. Doncs, quan ell... Aquí veiem una imatge del segon dic, és a dir, ja uns anys després, que ell ja no era viu, diguem-ne, però en canvi ho fa un altre enginyer curiós, que és aquest Rodolfo Ballester, que el cognom... És indubtable. És indubtable, diguéssim. I farà aquesta segona obra. De fet, és una... no en aquesta segona fase, sinó en la primera, és una obra de tal magnitud que genera un conflicte polític que acabarà amb l'empresonament del propi Joan Vialet i l'enginyer que havia treballat. I de l'enginyer, diguéssim, que treballa amb ell. Què va passar? Per què? Per un projecte que no es va arribar a fer mai, que era el canal de Huergo, un canal que anava de Córdoba, pensem que la ciutat de Córdoba és el cor de la República Argentina, fins que els rius de Córdoba desaigüen al Paranà. Doncs el projecte era fer un canal de transport amb el que acá és un camí de sirga, però amb dues vies de ferrocarril, simplement dragant rius que baixaven al Paranà. I què passava? Això deixaria fora de lloc o fora de combat a Buenos Aires. Clar, el port, l'oligarquia, i deixava fora de combat el 50% de les vies ferroviàries angleses. Aquí ja toquem os. Mala cosa. I pensa que convertir a Córdoba en un poble, en un port de riu, un port fluvial, per sortir tota la producció que en aquell moment no es podia exportar, perquè si agafaves raïm de Mendoza, vi, en carreta, 5 mesos. Era molt complicat. 5 mesos. A més, encara hi havia indis, se'ls robaven, i se'ls robaven els criollos. I això significaria una revolució industrial, perquè convertiria a peons rurals en obrers. Canviaria tota la República Argentina i convertiria Argentina en una potència mundial. Doncs, què va passar? Fan una fake news, una campanya, diuen el dique se viene, el dique se viene. Això va ser una matinada. Una matinada, la policia colpejant les portes, la gent sortint, cames, ajudeu-me, una histèria, i els empresonen. El mateix dia... Una histèria, és a dir, una notícia falsa. La notícia era falsa, però la història era real, perquè l'última arribada s'havien portat 200 persones.
i mitja ciutat. No, era una mentira, però en base a una història real, que era el que evitava el dic. La mentida consistia en dir que el dic que havia construït el Vialet rebentava o havia rebentat i baixava tota l'aigua i s'emportaria tota la ciutat. Que, de fet, ell havia fet un predic per evitar això. Ell havia fet un dic més aigües amunt, però si es trencava el dic només podia baixar un 2% de l'aigua. Ell ho havia previst. S'engarjola en un any, ell es defensa des de la celda, amb Dumesnil, que és l'enginyer. L'enginyer agafa una depressió, després va morir de pleuresia, i ell fa un canvi social. Ell comença a defensar als pobres, que estan presos per pobres i no per delinqüents, i a partir d'allí guanya el judici, cau el govern, hi ha una crisi estatal, està a punt de caure el govern de la República, després cau però per altres raons, però això ha incidit. I ell diu que se viene, jo lo coneixia de petit, també vaig dir, sí, el cordobès que le decían la tortuga, perquè era molt lent en les seves decisions, el dic que se viene, el dic que se viene. Doncs què va passar? Que quan surt de la garjola havia perdut tot, perquè li havien confiscat l'empresa, en la ruïna, els seus amics tenien que pagar-li una pensió de treballadors, amb els 9 fills que tenia, 6 noies i 3 barons. Que, per cert, la filla petita va arribar a ser ministra. La primera ministra de Sanitat. Però, mira, fem un apartat aquí. Ell, en l'exèrcit espanyol, òbviament, va viure tota l'etapa de la Segona Guerra al Marroc. I rebutja tan fortament el model hispà que a les 6 noies li posa un nom en àrab i un nom en català. Ostres, que fort. Gelima Berenguela Montserrat. Zoe Maria del Montserrat. És a dir, noms àrabs. Ell penso que va ser proposat per ser ministre de la República i no va poder ser perquè no va voler renunciar. No, el seu net. Ell va ser proposat per ser el degà de la Universitat de La Plata. El rector de la Universitat de La Plata. I ell va dir que no, però en realitat no era per renunciar, era perquè no podia presentar un passaport amb el seu nom. Ens queden pocs minuts i a mi m'agradaria parlar d'un tema molt concret, que és el seu informe sobre l'estado de les classes obreres en l'interior de la República. L'edició de l'any 60. És un llibre extraordinari, que el tenim aquí, i que, a més, el tenim, diguéssim, en la seva edició de l'any 60 a la mateixa Argentina. Què va significar aquest treball immens que va fer? La Fundació de la Sociologia Moderna Científica, ell fa un sistema de medició i de càlcul des de l'alimentació a la força muscular, demostra que cap persona en el sistema actual, perquè es continuen fent les medicions, la força que té al sortir de casa seva per anar a la feina no la recupera amb el descans i l'alimentació que tenen els treballadors. I a més crea la primera llei de 8 hores i la Seguretat Social. Tant és que aquesta edició que és d'Espanya, la marró, és en el centenari de la seva mort, on el Ministeri de Treball d'Espanya el reconeix com el creador de la Seguretat Social. I a més crea la sociologia moderna i utilitza per primera vegada la fotografia com a element de demostració sociològica. Per tant, per nosaltres, com a Casal, el fet de retornar-li a Catalunya un pròcer és una justícia. És una justícia perquè ell va marxar d'aquí, com tota la gent que emigrem, foragitats d'aquí. Però perdem, a mi Argentina m'ha perdut en la meva dimensió, però Catalunya perd un home com aquest. I recuperar la seva coneixement, no només per estimular el patriotisme, sinó per recuperar allò que Catalunya ha perdut. Un home que va reivindicar tota la seva vida la seva catalanitat, que hi va defensar Catalunya, que es va personificar com un independentista, en aquella època se deia federalista. Per nosaltres, com a Casal argentí, y ahora esto lo digo en argentino, hacer este retorno de este hombre es a contribuir a la historia de Cataluña, pero también hacer un acto de justicia, reparar la causa que él llegó a matar su identidad, a abandonar su familia, su carrera, ¿no? Y hay un dato curioso del mundo que él rechaza. Su hijo, que fue militar, fue destituido el primer día de la Segunda República y se suicidó, fue el que formó a Franco.
y le decían el carnicero de Melilla. Es decir, esta es la España que él rechaza para toda la vida. Y ella construye en Argentina todo lo que hubiera construido en Catalunya si se hubiera quedado. No, amb això jo crec que teniu un mèrit especialíssim, perquè el crear el memorial, precisament per reivindicar aquest personatge, es posa en evidència aquest gran problema que tenim en aquest territori. Per això, el llibre que hem fet ara, que he fet jo ara el tenim també en castellà. Pensant en el públic d'Argentina, m'ha costat Déu y feina, porque todo lo que yo explico de Argentina a Cataluña, tengo que explicarlo de Cataluña a Argentina, por ejemplo. Explicar lo que es una masía, me he tirado varios días hasta que hablé con un abogado de derecho civil, ¿no? Porque no es tan sencillo. Pero a nosaltres, com a Casal, el fet de posar a les llibreries aquest llibre, no només és la forma que tenim de finançar l'associació, sinó, a més, que això arribi al públic. I ara estem fent una proposta perquè es faci un documental. Molt bé. Doncs jo celebro que estigueu fent aquesta feina, recomano molt especialment a la gent que tingueu interès en conèixer aquest fenomen de la nostra història, aquesta clau de la nostra història, a través d'aquest llibre que es diu Àlies Vialet Macer, un personatge que l'hem perdut a Catalunya i que l'ha guanyat a Argentina i que encara, com ens has dit abans, la seva obra és perfectament vigent. Moltes gràcies, Diego, i espero que tinguem això, la possibilitat de llegir aquest llibre, perquè penso que és molt interessant conèixer el nostre patrimoni humà. La Catalunya perduda, la que van perdre, amb tants grans homes que van marxar d'aquí. Molt bé, doncs moltes gràcies. A tu. I així hem arribat al final de la clau de la nostra història. Acabarem amb la frase de la setmana, que en aquest cas és del Yoda, el personatge de la Guerra de les Galàxies. Impossible res és, difícil moltes coses són. El programa d'avui ha estat el darrer del 2022. Josep Carner, en un vers del seu poema Any Nou, ens deia que nou any és nou engany. Nosaltres marxem, però, amb el desig i l'esperança que el 2023 el vers carnerià no es compleixi i tornarem l'11 de gener per continuar descobrint plegats noves claus de la nostra història. Que tingueu un bon Nadal i un millor any 2023.